l'organització Poble Lliure. A més, un comunicat en el que valora positivament l'acord arribat amb Junts pel Sí. En el comunicat entén que tots els que defensen la llibertat de Catalunya i de la justícia social es feliciten per l'acord assolit en el marc de les discussions al voltant de la governabilitat i de la investidura de Carles Puigdemont. Incideix el comunicat en que, analitzant els punts de consens establerts, l'acord podria haver tingut lloc abans si s'hagués desplegat un esforç negociador amb més capacitat política. Prioritzant, en aquest sentit, diu el comunicat, els continguts, les persones i les polítiques de transformació real i segurament doncs, fugint el simbolisme. Nosaltres saludem a Guillem Fuster, un dels portaveus de l'organització Poble Lliure, que tenim a l'altra banda del fil telefònic. Bona tarda, Guillem. Bona tarda. Un dels aspectes que assenyala el comunicat és el que seria doncs, una mancança des del punt de vista de capacitat política de la CUP a l'hora de negociar. Traduïm-ho. Això voldria dir que segurament si la CUP hagués establert abans un sí o un no a la investidura de Mas i per tant doncs, no s'hagués arribat en aquell empat, possiblement la qüestió de la negociació doncs, hauria fugit cap a un altre cantó, o més aviat es refereix a la qüestió de que pagava més la pena de posar sobre la taula doncs, condicions necessàries des del punt de vista de transformació real, el pla de xoc, etc etc. Aclarim això. No, nosaltres partim d'una premissa de que el conjunt de l'independentisme, no només la CUP, va partir d'un error de debat previ a les eleccions dites plebiscitàries i constituents del 27 de setembre. Uh-huh. En el sentit de no preveure els diferents escenaris que es podien produir com a resultat electoral i, per tant, de possibles negociacions com les que ens l'hem trobat ara mateix en aquests últims mesos. I la CUP d'això no la podem excloure d'aquesta mancança. Mm. Veiem que la CUP va fer una gran campanya el 27 de setembre, va ser clara i nítida a nivell independentista com a plantejament d'esquerres, però vam cometre, i amb això ens hi afegim, perquè també som de la CUP, l'error de no posar sobre la taula els debats estratègics necessaris per poder preveure diferents escenaris. I creiem que aquest aspecte ha afectat les posteriors negociacions. Per què ha afectat les posteriors negociacions? Perquè moltes de les coses que potser es posaven sobre la taula ens venien de nou a l'hora de negociar-les i que, per altra banda, doncs, ho haguéssim hagut de preveure amb antelació. Uh-huh. Això voldria dir, d'alguna manera, doncs, a l'hora d'establir els escenaris, això pràcticament seria... Ostres, us imagineu que la CUP assoleix doncs, un bon resultat i que Junts pel Sí no arriba i que necessita la majoria dels vots o necessita els vots dels diputats de la CUP per poder investir un president? Què fem llavors amb Artur Mas? Seria una mica la qüestió aquesta que no es va discutir. Vet aquí, exacte, la solució era aquesta. L'anàlisi era aquest. Nosaltres ja partíem de la base també i que no podíem analitzar la situació després del 27 de setembre amb una lògica autonomista, per tant no podíem caure amb la valoració d'un govern autonòmic anterior. És una cosa que s'havia de tenir sobre la taula i que s'havia de ser molt conscient d'on es venia, sobretot per valorar quines havien estat les contradiccions que dins d'un dels principals partits de Junts pel Sí, que en aquest cas és Convergència, per fer els passos cap a l'opció, suposadament, diguem-ne independentista que havien fet. I que, per tant, això era una cosa que havíem de preveure. Evidentment, jo crec que no només la CUP, el conjunt de l'independentisme popular i les diverses opcions polítiques, potser van anar massa confiats pensant que hi hauria una majoria més absoluta, o sigui, absolutisme, que no pas la que hi ha ara, no? O sigui, tant amb diputats com amb vots, i que, per tant, això significaria que Junts pel Sí no tindria problemes de governabilitat i l'única cosa que hauria de plantejar és un debat estratègic amb les altres forces independentistes presents al Parlament, principalment la CUP, per tal d'encarar el procés de ruptura amb l'estat espanyol. Mm. A partir d'aquí, nosaltres creiem que això ens va, doncs, com he dit amb la primera pregunta, no? ens va limitar doncs, la nostra posició política en les negociacions que, finalment, i feliçment, s'han produït i han acabat tal com creiem al nostre entendre, tant el plebiscit del 27 de setembre se'ns demanava amb un mandat democràtic que creixin. Uh-huh. Una vegada assolit aquest acord, hi haurà aquesta anàlisi per part de la CUP, o almenys Poble Lliure intentarà doncs, fer una anàlisi que vagi una mica més enllà del que podien ser doncs, els resultats de l'acord. Això vol dir avançar-se...
avançar-se en diferents escenaris que es puguin produir, com per exemple doncs, què passarà en el moment en el que es plantegen uns pressupostos i a partir d'aquí doncs, la qüestió no incideixi en el suficient en determinats aspectes i qüestions socials. La CUP té el procediment de debat intern i el que jo crec que ens hem de felicitar de la CUP és que des del 28 de setembre aquests procediments de debat intern han estat funcionant i no s'han aturat. També això ha generat molt cansament a nivell militant per aquest gran nivell de tensió, però l'escenari ho demanava. I jo crec que fins aquí, res a dir, crec que la CUP ha estat impecable en els seus debats interns i que, per tant, endavant. Un cop dit això, hi ha un acord polític per la independència que, més enllà de la mera figura instrumental del president, representa i s'agafa els compromisos d'estabilitat pressupostària, però també d'engegar un procés constituent i de posar les eines suficients perquè es produeixi com més aviat millor i d'una manera possible i, per tant, assumida pel conjunt del poble català un procés de ruptura amb l'estat espanyol i que, per tant, amb el fet que hi hagi un acord no vol dir que hem de continuar negociant, sobretot en base a l'aplicació d'aquests acords i quines creiem que són les millors maneres d'aplicar aquests acords per tal d'eixamplar l'independentisme i, per tant, la legitimitat popular del dit procés independentista del Principat. Per tant, és evident que la CUP mantindrà engegada els seus debats interns i que Poble Lliure, com a organització independent de la CUP, però que li dona suport, insistirem i continuarem creient necessari que aquest debat intern de caràcter tàctic o estratègic, per parlar d'una manera clàssica, es produeixi en la situació política actual que estem. Avui parlàvem amb Nana, històric, amb Nana, Joan Garriga, correcte. Joan Garriga. Duemenou, sí. I ens parlava del resultat de l'assemblea, d'aquella assemblea en què es va produir l'empat a 1515, i de fet no ha estalviat qualificatius des del punt de vista de la CUP. En aquest sentit es troba partida, i hi havia dues posicions, i aquestes dues posicions manifestament es van plantejar de manera partida. Ara, una vegada superada la decisió, i sobretot doncs, que en la taula de negociació amb Junts pel Sí doncs, es va resoldre doncs, alguna qüestió que possiblement doncs, l'assemblea va anticipar o va avançar o va mirar de fixar. Ara, com es relliga tot això? Dit d'alguna manera, com es relliga la cohesió interna de la CUP al voltant d'una qüestió estratègica? Primer de tot, felicitat Nana per la seva acta de diputat, tot i que hagi hagut d'entrar de diputat per renúncies d'altres diputats i diputades. Però tot i així crec que és un gran valor afegit com a militant històric per l'independentisme, d'aquell independentisme dels primers temps amb el seu municipalisme, amb el teixit associatiu, que és un gran exemple que és Ribes, Sant Pere de Ribes, i que, per tant, endavant les atxes amb ell, perquè si confiem plenament, no només Poble Lliure, sinó crec que tot el conjunt de la unitat popular i fins i tot bona part de l'independentisme popular que coneix la seva figura. Dit això, relligar o no relligar, bueno, continuarem amb el debat i continuarem posant sobre la taula quina és la millor manera de relligar el projecte de la unitat popular, quines mancances ha tingut fins ara, això tot en un procés que el que està passant al Principat de ruptura democràtica oberta amb l'estat espanyol, i si estem o no estem a l'alçada de l'escenari i de la situació política que estem vivint. Per tant, l'empat de Sabadell a molts ens va sorprendre, però també va notar una realitat interna de posicionaments, diríem, tàctics en molts aspectes, però jo crec que també molt tàctics estratègics, de diferències de la manera d'arribar-hi, però també a vegades fins i tot de què, fins on volíem arribar-hi, però també ser conscients que va haver-hi un sí a l'acord polític per la independència amb una investidura i va haver-hi un no a una investidura amb una persona concreta, però que continuava proposant que es continués negociant perquè hi hagués un acord polític per la independència, que és el que fins ara hem arribat ara. Per tant, hi ha diferències, però tampoc és una diferència abismal a nivell estratègic com de projecte. Per tant, partint d'aquesta base, crec que el relligar possibles fractures que hi hagin pogut haver-hi a nivell intern és molt més fàcil, partint de la base de que la unitat popular en si mateixa ja és un concepte que ho basa tot amb la diferència i amb la pluralitat del projecte d'esquerres, que és. Hi ha moltes diferents maneres de veure el país, d'analitzar-lo, però coincidim en que l'unitat popular és una eina per poder arribar als nostres objectius. Per tant, a partir d'aquí, partint de la nostra manera de ser,
que moltes vegades de cara a la gent pot semblar contradictòria, però alhora és la més inclusiva per tota aquesta gent que es vulgui afegir un projecte polític com el nostre, doncs continuarem tirant mina, si es pot dir d'aquesta manera, en aquest camí. Debat, perquè el debat i marcar la diferència i discutir, i per tant la dialèctica, és l'única manera que pot reafirmar-nos en la unitat. Segurament en aquests 3 mesos ni Poble Lliure, ni Endavant, ni Corrent Roig, ni Lluita Internacionalista, ni l'MDT, en un altre estadi es trobi, doncs el cap d'aquestes organitzacions havia preguntat als mitjans de comunicació i les seves referències, o sobretot els seus posicionaments i la seva visió no havia estat tan escoltada pels mitjans de comunicació i pels periodistes que es dediquen a la informació política. No, clar, aviam, l'MDT ja no existeix, l'MDT és una organització que ara està integrada dins de Poble Lliure, de fet és un dels embrions, és una de les parts que dona peu al projecte de Poble Lliure. Un cop dit això, però també és una sigla que històricament el Consell d'Independentisme és més que coneguda per tot el que va donar de si a la seva militància als anys 80 i mitjans del 40 com un projecte polític nou i fins i tot vàlid amb la confrontació amb l'Estat. I a més d'una ponència d'una Assemblea Nacional del Moviment de Defensa de la Terra, més la ponència de la CUP, de la Unitat Popular que impulsa la CUP. Vull dir que no ens desenganyem, vull dir, no ens oblidem tampoc de quina és la nostra història. Un cop dit això, sí, és veritat, evidentment, que les nostres organitzacions que han donat suport a la CUP o que tenen la seva militància abocada a la CUP com a altres organismes populars no havien sortit mai tant a la llum pública. Potser no havien arribat a fer mai tants posicionaments públics com ara per participar en el debat, però a nivell de CUP això no s'havia d'interpretar tampoc com una obstaculització del debat intern que es produís, sinó al contrari, com una aportació. I, per altra banda, entenem també que i aquí ha estat interessat fora de la CUP i fora del nostre àmbit, del nostre espai polític, en alimentar-ho excessivament per voler generar unes determinades fractures que fins ara són inexistents en el sentit de que aquests comunicats d'aquestes organitzacions no provocaran una fractura. Si en algun moment hi hagués una fractura, no seria pas per això, sinó per una reflexió política. Sí, hi ha hagut una visualització de les organitzacions, però tampoc em sembla malament, perquè també és important que es visualitzin que existim, o sigui, que pot el lliure existir, i les altres organitzacions també, perquè durant molt temps hem estat víctimes de la criminalització i de voler-nos aïllar políticament i socialment per part dels aparells de l'Estat i dels seus amics de la gestió de l'autonomisme arreu dels països catalans perquè no apareguessin com una alternativa política. Cosa que jo crec que ara els hi ha anat en contra. El fet aquest que organitzacions com la nostra, i per en el cas de Poble Lliure com a portaveu, siguem coneguts, més coneguts arreu, doncs se'ns valora políticament més en determinats sectors populars, tant positivament com negativament, i llavors també es mostra que dins de l'unitat popular doncs, hi ha diverses ànimes i que la nostra és una i que té un plantejament polític determinat. Per tant, això és més que positiu. I des del punt de vista del relat periodístic, com es podria valorar el fet de que en l'hora de parlar d'aquella famosa meitat de la CUP que parlava Artur Mas, com es valora que fins i tot es pogués arribar a tillar doncs, una meitat de la CUP doncs, bona i una altra que no ho era perquè d'alguna manera doncs, la figura de l'expresident Mas doncs, es trobava en... Això no es situa també a Poble Lliure en una qüestió... És una manipulació al nostre entendre intencionada perquè en cap cas Poble Lliure és el defensor a ultrança d'en Mas com a president i que per tant és l'únic que pot liderar el procés, perquè el debat en aquestes coordenades nosaltres no l'hem portat mai i vull pensar que tampoc els altres sectors de la CUP. Per nosaltres sempre hem estat els impulsors d'un acord polític per la independència i veient l'immobilisme de Junts pel Sí i clarament de Convergència, de no moure peça amb la persona que havia d'encapçalar el govern, doncs considerem que s'havia d'arribar a un acord polític per la independència i que la figura d'en Mas instrumentalment, doncs si havia de ser-hi, doncs hi havia de ser-hi, i que per nosaltres treballar les contradiccions i posar contra l'espasa i la paret un dirigent convergent per tal de que no es pogués tirar enrere en la seva voluntat de fer caminar el nostre país cap a la independència, doncs és així, ja està. En cap moment vam dir que ens mostéssim contraris a arribar a un acord polític per la independència que ens ha arribat amb una altra persona al capdavant. I en tot cas nosaltres hem felicitat amb un comunicat públic el fet aquest que s'hagi fet aquest pas, que hi hagi una altra persona i que per tant haguem arribat a un acord polític. Per tant,
com no de bons i dolents per segons qui, existeix un temps d'abús de manipulació, i aquí el president Mas, o l'expresident, com un honorable in eternum, perquè de vegades aquesta sensació ha volgut utilitzar-los en prou dels seus beneficis, i per tant això nosaltres no ho compartirem. Sí. Perquè nosaltres continua sent el representant d'uns sectors socials que un cop assolida la República Catalana i la independència haurem de combatre com a enemics que entenem que són de l'interès general. Repesco un article publicat en un mitjà digital, és de Salvador Cot, sí, titulat Trotsky atura, sí, el procés. No sé si el coneixes, però en definitiva en el darrer paràgraf fixa una conclusió. No només ells, referint-se doncs a les diferents organitzacions que formen part del Consell Polític i del Grup d'Acció Parlamentària en aquella reunió en la que es va fixar doncs una posició. Arran, Col·lectiu de Sanes, Constituents per la Ruptura, coordina i fa tot el seguit d'organitzacions que formen part de la CUP, Coordinador Obrera Sindical, Corrent Roig, Crida Constituent, En Lluita, Endavant Osant, Lluita Internacionalista, Poble Lliure i el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. Una vegada esmentats, diu, no només ells, òbviament, però el fet de que tres organitzacions trusquin amb un vot cadascuna van coincidir a barrar el pas a la investidura. Un fet curiós perquè Lluita Internacionalista, Corrent Roig i En Lluita són forces sense contrast electoral i que, a més, tenen referents estatals, tot i que reconeixen el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Aquest és un relat, però també és un relat que parteix, i sobretot és un discurs que parteix, primer de tot, del desconeixement de la CUP, però en el cas de la discussió i sobretot en el cas de les negociacions, el fet de que pràcticament per dreta, esquerra, mar i aire arribessin tot tipus de desqualificacions des del punt de vista de funcionament de la CUP, aquí tot això ha fet que encara el procés de discussió hagués grinyolat encara més. Que hi hagi organitzacions trotskistes, efectivament trotskistes, que tinguin referències estatals dins de la Crida Constituent i que donen suport a la CUP, en elles i la seva contradicció. Nosaltres no tenim referències estatals, nosaltres som independentistes i per tant creiem que això és la coherència. Llavors, a partir d'aquí, cadascú sabrà el que fa. En tot cas, en el procés d'eixamplament de la Unitat Popular, doncs si hi ha qui considera que la Unitat Popular i que entrarà en el procés cap a la independència pot ser un procés de ruptura que pot posar en dubte l'oligarquia espanyola i que, per tant, debilitar l'Estat en el conjunt de la península, per entendre'ns, doncs és una anàlisi respectable que potser en ses matisos no compartim. Un cop dit això, estem a l'huracà, no? Ens han volgut posar al centre i ens han volgut, per terra, mar i aire, tal com tu dius, doncs aixecar-nos i intentar-nos posar el peu al coll i que no poguéssim dir la nostra i que pretengui que tinguéssim una retirada que per ell devia d'estar una retirada que ens desimpliqués el conjunt del procés independentista, però no ho han aconseguit i els fets ho han demostrat. Hi ha una cosa positiva i nosaltres insistim en això. En un procés com el independentista, el que estem vivint per nosaltres és una autèntica revolució democràtica i per tant té contradiccions. I dins un procés revolucionari com aquest, que és ampli, que és nacional, que és popular, que és democràtic, doncs hi ha diversos agents polítics que hi juguen i que per tant doncs consideren que hi ha altres orientacions polítiques que atenten contra els seus interessos. Que aquí a la Unitat Popular se l'ha marcada com un agent polític que podria impossibilitar el procés, però jo crec que se l'ha marcada sobretot perquè ha dit sempre de manera oberta i clara, ha denunciat la corrupció, ha denunciat tot aquell establishment i tot aquest status quo social que durant molts anys ha estat amarrat a l'autonomisme i també als interessos privilegiats en els sectors socials determinats, i que per tant és qui ha posat en dubte en tot moment això, i per tant també ha posat en dubte en tot moment que determinats sectors d'aquest status quo, pel seu origen social i per la seva trajectòria i el seu flux de serveis, per entendre'ns, doncs posant en dubte que ara poguessin liderar el procés independentista i que poguessin doncs ser clars i que per tant considerem que el havíem d'estar marcant, que el havia de marcar fins al final. Per tant, no em sorprèn gens ni mica, i en tot cas de la nostra fortalesa en el projecte polític, però també com a valedors d'un debat ideològic constant que s'ha de fer en el fi de la nostra societat per contrastar models de societat, doncs endavant i no fa cap mena de por. I com a CUP jo crec que no li fa cap mena de por, i nosaltres com a poble lliure, com comprendràs,
menys encara. No hi ha hagut, ja sabem, que vivim en la societat i vivim en un espai d'immediatesa en què les coses doncs, pràcticament doncs, són fulgurants, les notícies es coneixen al minut i que això també fa que de vegades les reaccions siguin pràcticament immediates. Però, per exemple, en el moment en què es dona a conèixer o la CUP el que fa és dins del seu espai i a partir d'un debat, un debat que es va produir primer a les assemblees locals, després a les territorials, després es traspassa el Consell Polític, després el Consell Polític juntament amb el grup d'acció parlamentària, doncs es fixa una posició al voltant de la investidura de Mas. A partir d'aquí neixen tota una sèrie de reaccions. Amb aquestes reaccions no caldria de vegades també posar-hi una mica de cap fred des del punt de vista d'evitar les precipitacions, i en aquest sentit estem parlant, per exemple, d'alcaldes, de regidors o fins i tot d'algun diputat de la CUP que en aquell moment doncs, agafa i manifesta que en la seva posició i per una qüestió de coherència o fins i tot d'una qüestió de no compartir doncs, el resultat, a partir d'aquí doncs, mantenir-se al marge. Sí, clar, hi estic d'acord, és el que se'n diu tancar files en tot moment. Em sembla que en una entrevista també a Ràdio Terra, que varen fer cosa d'un mes o enmig de... Un mes, sí. De les negociacions. Sí, no sé quan deu fer ara mateix. Doncs abans de l'Assemblea Nacional Extraordinària de Sabadell, en el moment en què... Imagina't, en el moment... imagina't. Sí, en el... Ah, doncs mira, una miqueta... Jo ja vaig manifestar allà que nosaltres, per exemple... Van tancar fil quan amb la declaració de sobirania van haver-hi dues abstencions i un sí positiu, quan nosaltres havíem dit obertament que havien de ser tres positius i que era un error fer l'altre, no? Per tant, sí, podríem traslladar el mateix. Ara bé, també hem de partir d'una base. Nosaltres no som una organització piramidal, centralista, sense democràcia interna, i per tant el lliure pensament continua sent una de les principals bases per avançar. Per tant, regidors i regidores i diputats que en aquell moment no se senten còmodes i necessiten fer un pas al costat o necessiten dir la seva, doncs necessitament no poden dir. Per mi aquí no hi ha cap mena de problema. Jo crec que segurament, si l'acord hagués... O sigui, si... A més a més, sí que és veritat que políticament potser hi ha un error en el seu moment en què es fa això, perquè no es va arribar fins al final i no es va saber fins a les últimes circumstàncies, fins a l'últim moment, perdó, si hi hauria acord o no hi hauria acord. Però clar, igualment com haguéssim respectat que si haguéssim arribat a un acord molt abans segurament haguéssim hagut diputats i diputades o regidors i regidors d'altres zones geogràfiques que també haguéssim plegat, no? Haguéssim generat el mateix debat? Segurament sí. I segurament hagués estat més visceral. M'explico? Per tant, cadascú amb el que fa, és evident que hem de tancar files, però tampoc ens quedem amb una disciplina estricta en què aquí cadascú ha de fer el que el comitè central digui, bàsicament perquè no tenim un comitè central, tampoc no existeix. Negatiu del terme. Exacte. Però una mica la sensació que dona, i disculpa'm el Simil, és d'aquell aficionat al futbol que al minut 85 de partit marxa emprenyat perquè l'equip no està fent el partit que ell espera perquè va perdent 3-0 i just en aquells 5 minuts es produeix una remuntada o almenys un empat. I per tant, una mica doncs, les decisions que es produeixen en determinat moment també doncs, al final acaben condicionant el que podria ser, doncs, per exemple, doncs, l'espai de la negociació, perquè aquí tots els actors eren conscients que es continuava negociant i que en definitiva del Consell Polític en sortia també la qüestió de se segueix negociant. Sí, d'acord, pot donar aquesta sensació, a molta gent li va donar, jo reconec que va haver-hi algun moment que també, però també puc valorar una part humana que jo crec que l'esquerra també ha de ser capaç de fer de la gent, que és que hi ha un moment que pot haver-hi un cansament, que ens podem sentir excessivament pressionats i que llavors ja no donem a més, ja no donem més del que puguem donar i que, per tant, considerem que, mira, fins aquí hem arribat, hi ha decisions polítiques que no les compartim i deixem pas. Ningú ha marxat per fer transfugisme cap a altres partits polítics, ningú ha marxat amb les butxaques plenes, i ningú ha marxat insultant i dinant per molts altres. Jo crec que aquí la CUP també ha demostrat la nostra pròpia ètica política en el sentit que no hem repartit els models, que d'altres partits polítics sí que ho han fet en moltes etapes. No? Per tant, jo en aquest tema no insistiria gaire més en el sentit que ja sé que es poden dir noms, la diferència és clara i explícita cap al company Antonio Baños,
a qui nosaltres públicament hem agraït moltíssim la feina que ha fet, perquè creiem que encapçalar una candidatura com la nostra en certs aspectes podria ser complicada, perquè no venia pas de la nostra tradició política, però per nosaltres era un afegitor polític superinteressant, perquè era una persona que provenia d'uns determinats sectors socials que s'havien sumat al carrer de la independència feia poc, i que en aquell mateix moment havien vist que la CUP podia ser doncs, aquesta alternativa política que portés el procés polític cap a la independència i cap a un lloc determinat. No? Per tant, màxim respecte per l'Antonio, i vull pensar que no marxarà mai del tot i que sempre hi serà. Deixem de parlar de qüestions internes i ja pràcticament per acabar anem a referir-nos al moviment. T'ho agraeixo moltíssim. anem a referir-nos a qüestions externes de la CUP, però sí que són aspectes que de vegades segurament dins de la discussió estratègica i se'n parla, i és en aquest cas parlem de l'Assemblea Nacional Catalana. Continuem parlant també de segurament de precipitacions, però també el paper que ha tingut en aquest cas, el president de l'Assemblea Nacional Catalana, perquè en aquest cas no hem escoltat ni les territorials, no hem escoltat a ningú altre de l'Assemblea Nacional Catalana manifestant-se en un punt o manifestant-se en l'altre. I si ho han fet, tampoc no hem vist en els mitjans de comunicació doncs, que s'hi hagin referit. Però l'Assemblea Nacional Catalana, per exemple, doncs, demanant disculpes en el moment en què la CUP emetia doncs, una resolució, recordem-ho, doncs, discutida per tota l'organització, totes les persones que formen part de l'Assemblea, l'Assemblea local passa a la territorial. És a dir, des d'un punt de vista de democràcia interna impecable, demanava disculpes per haver demanat a l'Assemblea Nacional Catalana per haver demanat pel vot per la CUP. Nosaltres hem trobat una falta de respecte molt gran, i sobretot pels aquests militants que imitem la Unitat Popular i l'independentisme d'esquerra, i que a més hem tingut les consideracions polítiques al Secretari Nacional de l'ANC, d'acord? I per mi, jo com a persona que he tingut aquestes responsabilitats polítiques, ho ha estat una falta de respecte molt gran i un atemptat fins i tot contra la democràcia interna de l'ANC, perquè en cap moment a les bases se'ns va preguntar si estaríem d'acord amb que fes un posicionament d'aquesta manera. A nosaltres se'ns demana sempre aquest fred, a nosaltres se'ns ha demanat sempre que no fem les coses de la babalà, però sembla que amb altres agents polítics de posició independentista això no es pugui fer. No? I per nosaltres el paper del senyor Jordi Sánchez quan va fer aquestes declaracions doncs ens en sabem molt greu i vam considerar que era una invadesa política per l'alçada política que el seu càrrec demanava en el procés actual que estem cap a la República Catalana que no estava alçada en aquest sentit. I és cert també que després va rectificar i vull pensar que també va rectificar perquè les bases de l'ANC van aixecar una queixa, va dir que això no es podia fer d'aquesta manera, però després també demanem també que totes les entitats tinguin respecte, hi hagi reflexió política també del moment en què estem i dels debats que té cadascú a nivell intern, perquè també hi ha jocs de queri des del terreny i totes les cases, perquè si no me'l recordo dins de l'ANC també s'han viscut moments de tensió i de crisis interns i que no per això ningú ha posat l'ANC en dubte en el seu gran paper de mobilització popular en el procés independentista, perquè l'ANC no és certes persones, l'ANC són totes les seves assemblees territorials i totes les seves sectorials i tota la seva presència pública i popular que tenen. Per tant, bé, benvinguda sigui la rectificació i esperem que en el procés que ens ve ara, que és un procés obert de confrontació amb l'Estat, doncs, trobem en situacions com les que hem trobat. La rectificació, però, cal dir-ho, la rectificació bàsicament venia per una qüestió de formalitat, aduint que ell, el seu compte de Twitter és un compte de Twitter personal i que, per tant, no era la... Però, a veure, des del punt de vista de qui segurament... Un compte de Twitter personal, clar, jo ho vaig llegir-ho, això, però, clar, el David Fernández, el seu compte de Twitter, la gent pública respon al que respon. I que, per tant, en aquest sentit, sí que estic d'acord que hi ha d'haver-hi més lleialtat en el procés en aquest sentit. Hem fet president d'una entitat com l'ANC i, per tant, doncs és això. El senyor president, molt honorable president de la Generalitat actual, el senyor Carles Puigdemont, que també se li van retreure tuits en el ple d'investidura, dubto que jo ara, amb el càrrec que tingui, o fins i tot quan era alcalde de Girona, de fer determinats tuits que potser en el seu passat va fer, oi que sí, la responsabilitat és la que és. En aquest cas és el mateix. Però bé, jo prefereixo que tirem endavant amb aquest tema, que no trenquem en cap moment la presència de tothom en el procés independentista i aquestes coses al final, mira, algun dia, quan siguem independents tots plegats,
amb un sobre la taula on els puguem recordar tant d'anècdota i allà puguem fer les crítiques d'una manera més ponderada, tranquil·la i pausada. Doncs d'aquí 18 mesos en parlarem sobre aquestes activitats. El que sí, doncs podria arribar a denotar o podria arribar a explicar aquesta posició de l'Assemblea Nacional Catalana és el discurs, i afiança el discurs, de que en aquest cas part del moviment popular al voltant de la independència i part de les grans mobilitzacions que s'han viscut en aquest país encara no és que siguin liderades, però sí que estan d'alguna manera doncs, dirigides, i podríem dir-ne doncs, que la mà de Convergència Democràtica i la mà de determinats sectors de Convergència doncs, hi són presents i que, per tant, doncs, hi pesen molt més que no pas doncs, una transversalitat que en algun moment s'havia manifestat. I segurament doncs, aquestes declaracions pràcticament però, el que fan... Clar, això... Sí? Però això amb totes organitzacions com sigui la CUP, diguem-ne, i tot plegat, tenen processos interns, tenen debats interns a nivell polític i que cadascú vol jugar a la seva posició partidista. Jo recordo que als inicis de l'Assemblea Nacional Catalana el primer vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana era el senyor Carles Castellanos i Llorenç. Cert. Que part de ser militant de Catalunya en l'actualitat és un històric de l'independentisme revolucionari que ha pagat amb exili i en presó la seva militància política. I ell va ser vicepresident de l'ANC i representar un sector de l'ANC. És una persona que guanya amb vots les eleccions de l'ANC, però que va deixar pas a la senyora Carme Forcadell perquè fos presidenta de l'ANC, perquè l'ANC no fos criminalitzada pel passat que l'ha fet espanyol i ja fos que no tenia el senyor Carles Castellanos. M'explico? Per tant, els debats interns en tots aquests grans organismes hi són. Si l'independentisme d'esquerres i l'unitat popular, o com li vulguem dir, de cop i volta deixa d'apostar o no aposta per aquests espais on hi ha un poble en marxa, on hi ha independentistes, es produeixen situacions d'aquest tipus així. Es produeixen doncs, que determinats sectors de la societat, en aquest cas siguin, podrien ser Convergència tranquil·lament, doncs guanyen influència i, per tant, això afecta en determinats posicionaments que, al nostre entendre, són excloents en d'altres sectors populars que són a favor del procés d'independència. Per tant, aquí hem de fer una autocrítica tots plegats. O hi estem o no hi estem. O hi participem o no hi participem. O ens creiem que tot això són eines per a un procés de ruptura democràtica en l'estat espanyol o no ens ho creiem. Estan aquí. Aquí no hi ha més debat que aquest, al nostre entendre. Doncs queda clar. Guillem Fuster, un dels portaveus de l'organització Poble Lliure, com sempre, agraïts doncs per l'aclariment al voltant d'aquest acord. Com sempre, moltes gràcies.